Ens trobem a Bétera i com molts altres pobles de les nostres comarques és arribar el bon temps i de seguida tirar arena al carrer i muntar cadafals. I tot això per a què? Per a celebrar un dels festejos més tradicionals de la nostra comunitat, els bous al carrer. Blanquet, com és l'ambient previ a una vesprada de bous al carrer? Pues bueno, l'ambient és enseguida estar tots així, tota la penya col·laborant, treballant, tancar carrers. Doncs la gent ja veu que vas manejant barreres, ja es fica nervioseta, diu que això ja m'emprèn, que no m'emprèn, i sobretot el colp és quan entra el camió al recinte, que ja estan els bous, ja estan les baquetes, i ja toca descarregar. L'arquitecte ha expedit el certificat com que tot està completament bé, el metge també ha expedit el certificat, que és el que marca el reglament de bous al carrer, i ara res, descarregar i a les 7 en punt, desitjar que n'hi hagi molta sol, que puguem disfrutar tots i veure així la primera baqueta. I ja, perquè ja fa olor a vaca, eh? Ja fa oloreta, estem veient ja la maniobra per a descarregar i això és la festa dels bous. Casa i per la finestra. Rafa, quines són les modalitats de bous al carrer més comuns a la nostra comunitat? Bueno, pues normalment són el bou embolat, que s'embola en el piló, després està en el concurs per les parades de ganaderies, després també n'hi ha un altre que és de bou en punta i lo de bou al caixó. I explica un moment, per exemple, ara el que està fent és un concurs de ganaderies, de ramaderies esta vespre. En què consisteix? Perquè no és simplement soltar la vaca i que la gent corre. No, això se trata de que així, per exemple, en la penya n'hi ha 4 que estan xurgant. Entonces se trata de la vaca, segons els punts, puja la piràmide, és més brava, la qualitat que té, i li donem una puntuació. I entonces, pues, según la puntuació de cada vaca, després se sumarà el total i si són 8 ganaderies, la millor pues, és la que serà premiar, que té un premi. O sigui, les vaques bones són les que donen joc. Exactament, les vaques que donen joc. José María, vostè com sap que una vaca és bona o és roïn quan hi a l'arena? Pues en buscar el personal. Si va buscant el personal és bona, perquè si la vaca se'n va, fuig, aquest animal no busca el personal. Perquè vostè coneix a Vicentet el del Puig, que diuen? No vaig tindre el gust. Eixa tenia una vaca que era la millor d'Espanya, tan gran que és Espanya, però eixa l'embolava. I eixa era un animalet que eixa haurà guanyat barbaritat i milions. I encara que el risc sigui una part fonamental de la festa, el més important per tal de gaudir dels bous al carrer és sobretot la prudència. Tots aquells que no tingueu experiència o condició física, com és el meu cas, feu com jo, a la barrera.